Molt bon dia a tots. Benvinguts en aquesta roda de premsa, de presentació d'aquesta producció feta entre el teatre principal i la companyia Malpelo. El títol és Double Infinite, de Bluebird Call. I bé, el que pretén ser aquesta roda de premsa és una presentació dels artistes a la vegada que directors de l'espectacle, a que ens expliquin tots els detalls que vulgueu saber sobre el mateix. És un plaer per estar aquí presentant aquesta aposta a dins la programació del teatre principal per la dansa i estem presentant un muntatge coreogràfic que han creat Per Ramis i Maria Muñoz. Amb més de 35 anys de trajectòria, és un gust i un privilegi poder-los tornar a tenir a la sala pública. La convidada és per aquest dissabte, dia 4, i per aquest diumenge, dia 5. Dissabte la funció serà a les 8 del capvespre i diumenge a les 6 de l'hora baixa. Aquest espectacle hem de ressaltar que s'emmarca dins el 25è aniversari del Festival de Poesia de la Mediterrània i el que ens ofereix com a concepte general és una mescla de senzillesa, m'heu de corregir si m'equivoc, és una mescla entre senzillesa i la fragilitat, una reflexió sobre la identitat, el cos i moltes coses més. Per tant, ara els directors i en el mateix temps intèrprets del muntatge us explicaran tots els detalls que necessiteu saber. Moltes gràcies per ser aquí i que vagi molt bé. Gràcies. Bon dia, és un plaer tornar-se a Palma, el darrer espectacle que presentaran que també era coproducció, que va ser Highlands, que era una peça de gran format, diguem que eren 16 en escena i eren 8 músics i 8 ballarins. Ara, com fem normalment, sempre ens agrada fer d'una peça gran passar a un format més petit, més íntim, perquè segurament és allà on nosaltres investigam d'una manera més profunda, lògicament perquè som menys i és més fàcil, ens coneixem molt i per tant podem adentrar-nos una mica més en la investigació del llenguatge escènic. Doncs és una proposta d'un duet que feia ara 9-10 anys que no estàvem sols a l'escena. Bé, sols no estem, perquè hi ha els músics, però... I aquesta peça es diu Double Infinite, de Bluebird Call. Què digues tu? Sí, bon dia. També donar les gràcies per tornar a estar aquí, que sempre és un plaer tornar a Mallorca. I per explicar una mica la peça, és una peça que l'hem estructurat com si fos un tríptic. Hi ha un retrat d'un dels personatges, després un altre, després hi ha la trobada i un epíleg. I amb aquesta aventura de narració, que no és una narració, diguem, a l'ús, però sí que hi ha una voluntat de narració, veiem una mica el caràcter i el modus operandi de cada personatge, on cadascú fa referència a un temps passat on han estat junts i després no ho estan. I en la tercera part hi ha una mena de retrobament i un petit epíleg que és més poètic. Amb aquesta aventura ens han acompanyat 3 músics que estan en escena. A diferència de Highlands, per aquells que van veure la peça on en Highlands els músics i els ballarins interactuaven teatralment i musicalment tot el temps i estava més plantejat com un concert. En aquesta peça tots estem al servei d'aquesta idea de narració i ells tenen una funció, a part de la musical, que és extraordinària, de petites aparicions dins d'aquesta poètica i dins d'aquest món d'aquests 2 personatges. He de dir que avui no està amb nosaltres Leo Castro, però que també és mallorquina i que és la persona que s'ha encarregat, a part de fer una col·laboració en la direcció, de treballar les imatges que en aquest espectacle tenen especialment importància. Vull dir, hem volgut que
el cos, la música, el text i les imatges facin aquest trenat de dramatúrgia per construir la peça. En tot cas, després vosaltres, els músics, ja parleu una mica més específicament de com hem anat treballant. Com sempre, a pesar de que estem dos en escena, m'he acompanyat d'ells tres, sempre és una feina de grup, és una feina amb una col·laboració important, tant d'il·luminació, en Lluís Martí i l'August Viladomat, com també a nivell sonor de la Fanny, Fanny Tolot. Fanny Tolot, sí, qui ja portem molts espectacles treballant, que crea l'univers sonor, és a dir, la distribució sonora i la manera en què el so és tractat en escena, amb capes que tenen a veure no tant amb la música que produeixen ells, però capes que són més electròniques o són més creades a banda. És un espectacle híbrid, com ens agrada fer, on els llenguatges es mesclen d'una manera, diguem que orgànica i fàcil. Té un punt d'una mirada una mica cinematogràfica, si ho voleu dir així, plantejant la música més com banda sonora. I per nosaltres també hem introduït, no per primera vegada, però sí amb una intenció més de llenguatge cinematogràfic, allà on podem veure els mateixos personatges que hi ha a escena, els podem veure en pantalla. Poc més? Poc més? Sí, poc més. Us presentem als Sí, dius que ahir, que juntament ahir que ho van fer a Manacor i aquestes dues actuacions de Palma és la represa després de l'estrena al Grec al juliol. Per tant, estem tornant a estar molt excitats per reprendre la peça i sempre ens agrada fer petits retocs i estar atentos a les possibles canvis que ens agraden molt. I aprofitar una mica la perspectiva que te dona la distància del temps per poder repensar coses, millorar coses. Sí que encara és molt nou i és molt intens. Us vull presentar els músics que potser poden afegir alguna cosa interessant, si voleu venir. Quiteria Muñoz, que és soprano, agafeu el lloc. Joel Bardolet, que és violí, i Bruno Hurtado, que toca viola de gamba. Sí? Doncs bon dia, moltes gràcies. No sé què podem afegir. Jo puc ser, soc en Joel Bardolet, col·laboro amb en Pep i la Maria, per sort, des de fa bastants anys ja. I el que puc dir també és que amb aquest nou espectacle hem tingut una manera de treballar diferent del que havíem fet sempre, que era des del centre dramatúrgic de la música, construíem tot un espectacle i en aquest cas ha sigut això el repte de que l'espectacle ens passava per sobre de tots i com nosaltres podríem trobar materials que funcionessin. Quan vam començar a parlar d'aquest projecte, el concepte de l'infinit, del doble infinit, també musicalment vam estar prou temps intentant trobar patrons musicals per treballar-hi que trenquessin una mica l'estructura del temps i de l'espai. Això vam intentar fins i tot amb ritmes, com podíem trencar un sentir de capses, diguem-ne, o harmònicament, que això sí que ha quedat més a l'espectacle, de sortir una mica de l'harmonia que ens fa sentir que estem a casa o fora de casa, sinó una cosa a vegades més etèria o que no hi ha terra o que la sensació d'aquesta banda sonora. Potser la Quiteria pot explicar més sobre les peces i això, musicalment intentem donar suport una mica, trobar un espai de colors per cada personatge. I hi ha molta improvisació, hi ha un moment que fem una bossa nova, hi ha un moment que estem fent un rap, hi ha un moment que estem fent... però ens ho passem molt bé i cada dia és una mica diferent i és una bona manera d'entendre també la seva història a través de la música, intentem donar-hi suport. Si vols parlar una mica algunes de les... Fem poques peces escrites i no les fem senceres i les fem del revés i no sé com les fem, però potser la Quiteria pot explicar una mica quines. Sí. Para nosotros ha sido un juego, ¿no? Llegar a lo que luego ha sido el final de la obra. No es que hayamos visto
la parte de María y Pepi hayamos puesto música, sino que lo hemos ido haciendo todos juntos. Entonces ha sido ensayo-error. Íbamos probando, íbamos jugando. Pues ahora tú haces esto, ahora yo hago... Es una manera de componer la partitura muy divertida. Y bueno, las piezas... Hay un poco de todo, hay obras del barroco, hay obras contemporáneas, hemos jugado mucho con texturas, con sonidos, con utilizar la voz de una manera distinta a lo que se espera de una soprano, ruiditos, sonidos. Y bueno, decía Pep que era como una... desde un punto de vista de como una película, pues nosotros también hemos jugado con eso, ¿no? Como una banda sonora que nos ha permitido pues, disfrutar mucho, jugar, probar y combinar una viola de gamba con un violín, con la voz, que es un trío bastante peculiar, desde el punto de vista clásico, ¿no? Bruno. Yo no tendría mucho más que añadir que dentro del proceso creativo de toda la pieza, desde nuestro punto de vista, para lo que nos incumbe, sobre todo como músicos, la improvisación ha sido una de las cosas más y sigue siendo de las cosas más importantes en la pieza. Nos da una flexibilidad que a veces es incluso aterradora en según qué momentos. Y aquí radica justo la belleza de lo que hacemos, que cada día es un poco distinto y cada día descubrimos cosas nuevas que hacer y cómo hacerlas. Te da un poco la sensación de estar en continuo crecimiento, lo que para mí personalmente también ha sido una de las cosas más bellas que he hecho en muchísimo tiempo. I per això us doy las gracias a todos. Jo només afegiria que el títol de Double Infinite hem de posar títols, no?, a les coses. Llavors, això ve arrel de la relació que vam tenir amb el John Berger, que amb una carta ens va escriure i parlava del double infinite, el concepte ja del filòsof Pascal, francès, que bàsicament parlava que en cada cosa, en cada objecte, en cada persona, hi podem trobar aquesta idea del doble infinit, aquesta projecció d'aquest objecte cap a la infinitat, cap a l'univers, diguem, i la direcció inversa, que és viatjar cap al petit infinit, cap a la petita molècula, última molècula que conté aquest objecte. Aquesta doble projecció és la idea que ens va agradar molt i hem intentat portar poèticament, no només poèticament, perquè hi ha textos que parlen d'això, en aquesta peça. Sí. Heu dit que feia una dècada o quasi una dècada que no tornàveu als escenaris. Com ha estat el retrobament amb la... L'última vegada va ser el 2015, com a duet, sí. 2015, que van fer el 5è hivern, que també ho van fer aquí, si no recordo malament. Bé, perquè és algo que hem fet des del començament. El grup va començar amb un duet i teníem clar que volíem sempre indagar en altres relacions i en altres col·laboracions, però va ser com un pacte entre nosaltres, que de tant en tant ens tornaríem a trobar. Llavors són moments que ens trobem sempre amb una sèrie d'anys a sobre, de viscuts i de cos, també del cos que ha canviat, però que també ens deixen un espai de llibertat, com deia el Pep abans, per poder indagar. Són moments, és com si anéssim a la cuina a buscar noves maneres de poder composar els espectacles o trobar el nostre llenguatge. I normalment després d'això sempre fem algun intent de tornar a fer de grup, provant coses que hem experimentat entre nosaltres. Però, bueno, vist en perspectiva al llarg del temps és curiós, com si ves imatges dels diferents duets, com anem canviant i també com canvien els interessos, no?, de les coses que ens interessa parlar o experimentar. Bé, jo, el fet d'estar integrats dins d'aquest cicle o festival de poesia mediterrània, què suposa per vosaltres? Di tu. Bueno,
Això és una cosa molt curiosa, perquè ara m'has fet pensar en una anècdota, però en Joel Bardolet i nosaltres ens vam conèixer en el Festival de Poesia de Barcelona. Ens van fer una proposta de... Primer perquè el Manuel Forcano, que era qui dirigia l'acte final de clausura, va defensar molt que la poesia no era només la paraula escrita, sinó que podia ser qualsevol forma d'art que tingués un punt de vista així, no? I llavors va lluitar molt perquè la música hi fos i que hi fos la dansa. I així és com ens vam trobar. I en realitat te diria el mateix. Vull dir que té sentit perquè la poesia és una perspectiva, és un estat d'ànim, és una manera d'arribar a les coses a través de camins diferents, que no són tan evidents. I això vol dir que la poesia no necessita la narració, que s'entenguin. El que necessita és que tingui carn, que tingui cor i que tingui ànima. I crec que en aquest sentit pot entrar perfectament. No sé, és una... Pues nada, moltes gràcies. Moltes gràcies.